I avui tenim la sort de tenir aquí a l'Ateneu un dels guanyadors, que és en Xavier Pla, a la meva dreta, que ha guanyat el Premi Nacional de Cultura per la seva bona feina en el camp de l'estudi de la literatura catalana i de la crítica literària en general. I ens acompanya el Carles Duarte, que és poeta, que també ha estat editor i que és president de la Fundació Carulla i del Conca, director de la Fundació Carulla i president del Conca. Bé, són dues persones que jo crec que tenen molts punts en comú, que podem parlar de coses interessants. M'agradaria començar parlant una mica del Xavier Pla, que ha baixat de Girona avui per ser aquí. És professor de la Universitat de Girona, és especialista en Josep Pla, ho porta en el seu propi nom, diguéssim, el seu ofici, i per extensió l'estudi de Josep Pla l'ha portat a estudiar tota una sèrie de periodistes, escriptors de la primera meitat del segle XX, Eugeni Xamà, Gaziel, Segarra, Estalric, que, en certa manera, van forjar un nou ofici, que és l'ofici del cronista, del corresponsal, que en aquells moments emergia amb la premsa internacional i que van ser testimonis d'excepció d'una època d'Europa que en Xavier Pla defineix com la Guerra Civil Europea, que seria aquest període que va del 1914 al 1945. Després m'agradaria parlar d'aquest concepte que em sembla molt interessant. I, per tant, tot el període del noucentisme, que hauria de ple també dintre d'aquest període, i que és molt important, període en el qual va haver-hi figures com Eugeni d'Ors, que també d'alguna manera entraria dintre d'aquest perfil intel·lectual periodista, potser més intel·lectual que periodista, però realment una persona que exercia una influència des de la premsa i que ell ha editat, és un dels editors de l'obra completa que s'ha anat publicant a Quaderns Crema. Per tant, bé, editor, també crític, estudiós, i a mi m'agradaria començar ja amb una pregunta que crema una mica, que em sembla interessant per portar tota aquesta història literària al present. Estem vivint, jo crec que en aquests moments, uns moments històrics més complexos del país, amb un procés que en aquests moments sembla que està encallat, i també en un país que viu una situació política d'alt risc, perquè tenim amenaces de Madrid de suspensió de l'autonomia, d'intervenció, bàsicament d'inhabilitació d'un president, etc. I que és una situació que a mi em recorda una mica el moment en què la dictadura de Primo de Rivera suposa l'abolició de la mancomunitat i per tant una retirada i desmantellament de tot un projecte cultural que anava associat a la mancomunitat. I em sembla interessant de mirar quines coses d'aquell moment ens podrien advertir del que està passant ara o ser un mirall del que està passant ara, perquè bé, jo crec que el moment en què el carner agafa i se'n va, perquè ja no té un espai públic on pugui realment exercir la seva vida d'escriptor, és una cosa que fa feredat de pensar que un escriptor d'avui es trobés en una situació semblant. Però la figura de l'intel·lectual avui, l'escriptor català, jo crec que s'ha alineat molt clarament amb el procés, després ho podem parlar, s'han manifestat en diferents maneres, però molts han signat manifestos des de tots els àmbits, de les arts, la música, la literatura. I la pregunta també és una mica fins a quin punt el procés ha comptat amb ells, és a dir, fins a quin punt la classe política realment ha sabut servir-se d'aquesta intel·lectualitat per construir el relat del que és la Catalunya d'avui i del futur. És a dir, això ho parlàvem l'altre dia, Carles, que fins
Sabíem que a Prat de la Riba parlàvem amb l'Ors, parlàvem amb el Carner, i no sabem ben bé, el president de la Generalitat d'avui, amb quins escriptors parla o quins escriptors llegeix, no ho sabem, o no és tan obvi. Per tant, bé, no sé, davant d'aquest primer plantejament una mica, m'agradaria saber, Xavier, i després també Carles, com veieu el moment present i com aquesta època que tu has estudiat també ens pot servir per, com un mirall d'on som. Bé, bon vespre a tothom, moltes gràcies per ser aquí. Abans de respondre a tota aquesta sèrie de reflexions que en Bernat acaba de posar sobre la taula, vull agrair a l'Ateneu Barcelonès i també, evidentment, al Conca i en concret al seu president, en Carles Duarte, no només que el jurat reconegués d'alguna manera alguns dels meus estudis, sinó que també hagi organitzat aquesta sèrie d'activitats per donar a conèixer els premiats d'enguany. La veritat és que no m'esperava començar amb aquesta qüestió, perquè pensava que parlaríem d'altres qüestions, però bé... Però em sembla que, evidentment, jo podré donar una opinió que és estrictament personal. I, per tant, intento començar pel principi i veure si després anem, si vols, detallant més i concretant més. A mi, la referència que has fet, Bernat, als anys previs als anys de la Mancomunitat de Catalunya, que després continuen, malauradament, amb la suspensió de la mateixa Mancomunitat, la dictadura de Primo de Rivera i finalment l'adveniment de la República i l'esclat de la Guerra Civil Espanyola, m'interessen especialment, no pas perquè jo sigui un historiador, ni molt menys, sinó que m'interessen des d'un punt de vista literari i cultural, i sobretot m'interessa l'emergència de la figura de l'intel·lectual en la cultura catalana durant aquests anys, durant aquests 30 primers anys del segle XX. Em sembla que és un element de la modernització de la cultura, un dels elements que fan que la cultura catalana de principis del segle XX accedeixi a la modernitat europea, precisament el fet que sorgeixen per primera vegada una nova categoria d'actors en el món cultural que són els intel·lectuals. Això, evidentment, té un començament ben conegut a França a finals del segle XIX amb l'Affaire Dreyfus, etc., però que a Catalunya em sembla que podem datar, hauríem pogut datar, si Joan Maragall no hagués mort tan jove i tan prematurament, doncs probablement hauríem pogut dir que el Maragall, després de la Setmana Tràgica, hauria esdevingut el primer intel·lectual modern de la cultura catalana. El que passa és que la seva desaparició una mica prematura fa que la seva carrera quedi, òbviament, encallada i em fa l'efecte que el seu successor, des d'aquest punt de vista, és Eugeni d'Ors. Eugeni d'Ors, per mi, és el primer intel·lectual modern de la cultura catalana en el sentit que és algú que utilitza la seva ploma d'una forma intransitiva i no pas transitiva, com fan els novel·listes. Intransitiva vull dir que és un tipus d'activitat literària destinada a la transformació de si mateix i de la comunitat lectora a la qual es dirigeix. I per mi l'element importantíssim és que Eugeni d'Ors escriu als diaris, és a dir, la seva activitat periodística, la seva necessitat de tenir una tribuna pública és el que finalment l'acaba convertint en un intel·lectual. En una de les gloses més famoses d'Eugeni d'Ors, publicada al Glossari, Eugeni d'Ors diu que el periodista és el testimoni de la civilització moderna. A diferència de l'historiador, a diferència del poeta, Eugeni d'Ors ho escriu en majúscula, historiador, poeta, filòsof, periodista. El periodista és el testimoni, és el que ha de donar testimoni de la civilització moderna, que és una civilització urbana. I per tant, ell es constitueix en el gran observador de la realitat
de Barcelona en tant que capital cultural i que capital política. I és en aquesta famosa glosa on Eugeni d'Ors parla de les palpitacions del temps. La funció del periodista és saber captar les palpitacions del temps i saber-les explicar l'endemà al diari. Ors no és un professor, no treballa en una universitat, no té una acadèmia, no té altres tribunes que la del diari. I és a través del diari que voldrà influir en el món en ebullició del catalanisme polític d'aquells anys. Ors, que és un personatge molt polèmic i en podem parlar des de molts punts de vista i que té molts detractors i justos detractors, però té una capacitat metafòrica que ajuda molt a entendre de vegades les coses. Ors diu la funció del periodista és semblant a la del banc quan encunya moneda o quan encunya bitllets monetaris. La funció del periodista és encunyar paraules, encunyar conceptes. I ell encunya un concepte, s'inventa un concepte, que és el de noucentisme, i el deixa anar, per dir-ho així, i finalment la paraula noucentisme, 100 anys després o 110 anys després encara la utilitzem. Per tant, estem parlant d'algú que té un propòsit d'incidir en la seva societat. La confluència de la modernització amb l'emergència de la figura intel·lectual, la confluència amb el catalanisme polític i amb la mancomunitat, com tu deies, farà que durant més de 10 anys la sintonia entre els intel·lectuals catalanistes i el poder polític doni uns rèdits que em sembla que són extremadament positius. Ara bé, per acabar amb el tema Ors, la defenestració, que la podem analitzar des de molts punts de vista, un dels punts de vista que podem utilitzar o que podem fer servir és que finalment l'intel·lectual quan s'acosta al poder, quan s'acosta al poder, finalment s'acaba sotmetent al poder i finalment el poder l'acaba expulsant, que és el que passa en aquell moment. I per tant, aquí sí que és on podem fer un lligam amb el nostre present. És a dir, per mi, l'intel·lectual ha de continuar conservant un esperit crític insubornable i no deixar-se sotmetre al poder polític, perquè el poder polític sempre sotmet els intel·lectuals i la cultura. I aquí és on probablement estem en un moment delicat i en un moment important. No estic parlant dels intel·lectuals des d'un punt de vista idealitzat. L'intel·lectual pur probablement no existeix, o potser va existir. Joan Fuster probablement seria un intel·lectual pur que des de la biblioteca de casa seva pensa el món, però avui de Joan Fusters no en queden gaires, o per parlar del món espanyol, un Sánchez Ferlosio que té aquesta independència i aquest esperit crític, doncs ja no en queden gaires. Per tant, avui l'intel·lectual està en una cruïlla delicadíssima, perquè d'una banda pot, com deies tu, Bernat, compartir tot un projecte polític, però ha de saber que el seu espai, em sembla, no és el de la política. A mi em sembla que els intel·lectuals que es fiquen en política, no sé si es converteixen en bons polítics o no, però malauradament s'acaben corrompent intel·lectualment. Seria la meva opinió. Interessant. Carles, tu que ets també un escriptor i que has viscut la política de prop i has estat a dins i a fora i has pogut viure els dos moments, quina experiència tens d'això? Quina experiència tinc? Bé, jo crec que en l'anàlisi de la situació política d'ara com en la de l'època de la mancomunitat i fins i tot els precedents de la mancomunitat, el catalanisme polític s'ha nodrit de les aportacions del món del pensament i, de fet, diguem-ne, hi ha hagut polítics rellevants que tenien aquesta dimensió intel·lectual, des de Valentí Almirall,
Prat de la Riba, Déu-n'hi-do, Puig i Cadafalch no deixava de ser un arquitecte. Més intel·lectualment dotat era Domènech i Montaner que Puig i Cadafalch. Domènech i Montaner era un home de molta categoria intel·lectual, va ser president de l'Ateneu. I diguem-ne, en el nostre país la vinculació entre intel·lectual i política en aquell moment era bastant natural. Vaja, jo vaig treballar 10 anys amb en Joan Coromines i diguem-ne la figura de Pere Coromines era omnipresent. Pere Coromines, un senyor que escrivia novel·les, que escrivia llibres, que escrivia assaig i que es dedicava a la política i va ser un dels protagonistes del primer pressupost de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona l'any 1908, i a més va ser conseller de Cultura, conseller de Justícia a l'època de la Generalitat Republicana, etc. Esclar, figures com ara en Pijoan o Joaquim Folch són figures, diguem-ne, no estrictament polítiques, però amb una influència política molt rellevant. I Eugeni d'Ors, òbviament, no cal dir-ho, després de Pijoan, Eugeni d'Ors. Però a mi em sembla que, diguem-ne, el catalanisme polític va néixer en un context on hi havia una osmosi entre la intel·lectualitat i la política. Si no repassem, per exemple, els participants a les bases de Manresa, esclar, trobarem l'Àngel Guimerà, trobarem Domènech i Montaner, trobarem moltes personalitats que les trobarem també als llibres de literatura, als llibres de... Aleshores, pel que fa a la meva experiència, jo crec que en el món de la política catalana fa massa temps que, diguem-ne, el pes de la reflexió crítica i intel·lectual no és prou determinant, determinant no sé si ho ha de ser, però en tot cas, diguem-ne, prou present. Un personatge que en la vida política catalana va tenir la sensibilitat i l'interès d'incorporar aquest component va ser Max Kanner. En el seu moment ell va tenir aquesta inquietud, va convocar unes reflexions sobre la cultura catalana i volia, diguem-ne, que des de la cultura catalana se sentissin convidats tot un seguit de pensadors per dir-hi la seva, i jo crec que també això va passar en altres... Evidentment la figura de Maragall, que és una figura de Pasqual Maragall, diguem-ne, envoltat sovint d'intel·lectuals i d'intel·lectuals de pes. Aquí, en aquest país, han tingut figures com la d'en Josep Ramoneda, diguem-ne, amb una vinculació política molt clara i molt positiva des del punt de vista de generació d'un discurs consistent que dota l'acció política d'un marc intel·lectual sòlid. I, per tant, jo crec que hi ha hagut diguem-ne corrents que han influït, la Fundació Acta, en el cas del Max Kanner, podem buscar això, Ramonedes, Subirós, Mascarell, en el seu moment també, en el cas d'en Maragall, per parlar de diversos corrents, i no cal dir, diguem-ne, la presència de pensadors i de gent de cultura a l'entorn del SUC, per exemple, i posteriorment, si ara mirem la nòmina de persones del món de la cultura que han ocupat responsabilitats polítiques amb Esquerra Republicana, també en trobaríem molts. Per tant, diguem-ne, no és que hi hagi hagut un trencament radical, però sí que em sembla que des del punt de vista de la funció estrictament intel·lectual, és a dir, de la feina que l'Eugeni d'Ors el va dur a dir, escolta, fem un pla de biblioteques i comencem creant, ara fa justament 100 anys, una facultat, una escola de bibliotecàries, on es formin les bibliotecàries, perquè quan aquestes biblioteques es construeixin hi hagi persones que en sàpiguen i que se'n puguin ocupar, etc. Aquesta planificació que respon a un objectiu estructurat, des d'un punt de vista intel·lectual, jo crec que ha estat menys present perquè, diguem-ne, tot i la proximitat del món de la cultura, de l'activitat política en el nostre país, diguem-ne, els polítics han fet o han percebut massa sovint aquests actors intel·lectuals
com a instruments gairebé d'aparador, com a elements, diguem-ne, complementaris, com a factors, diguem-ne, matisadors, però no en canvi fonamentadors. Jo crec que, per exemple, el que està succeint en aquests moments al nostre país, diguem-ne, ho reflecteix. A mi em sembla que el que passa en aquests moments al nostre país té una base, pot tenir una base de debat jurídic, que és evident, té una base de debat ideològic en el sentit, diguem-ne, de confrontació de models de societat i de models d'entendre la política, però jo hi trobo a faltar més gruix intel·lectual. A mi em sembla que hi ha massa reacció immediata, massa reacció de pell, i de fet en les negociacions d'aquests dies també ho veiem una mica. I a mi em sembla que el debat de fons, més enllà de les circumstàncies concretes, l'alimenta una perspectiva més política, és a dir, que sense abandonar el contacte amb la realitat el nodreixi d'una reflexió basada en lectures i en un pensament més treballat. I després també que estem en un moment que qualsevol manifestació que fa un escriptor de seguida l'encasella en un determinat bloc, perquè hi ha com... És el que deia el Xavier, és que jo crec que és important, jo coincideixo amb ell, diguem-ne, a mi em sembla bé que hi hagi, jo ho he practicat, diguem-ne, una certa col·laboració amb les institucions, però a mi em sembla del tot indispensable l'intel·lectual que des de fora de les institucions... Sí, i tant. L'altre dia, per exemple, va donar el cas que van donar el Premi Nacional de Cultura a la Carme Riera, que va fer unes declaracions, al mateix moment es va convocar una roda de premsa, va fer unes declaracions dient que la situació de Catalunya actual, que Catalunya estava fent el ridícul. I a mi em va semblar sa, per una banda, que un escriptor pogués dir això, i això ho ha de poder dir un escriptor del seu país, sense que se li suposi una animadversió al seu propi país, però clar, ho deia en un moment en què li havien donat el Premi Nacional de Cultura, amb la qual cosa, el context en què ho deia, ja la situava en un ordre ideològic. I per tant era molt difícil ella com a... I això va venir tot perquè ell havia escrit unes novel·les satíriques que no tenien res a veure amb la política, però va acabar dient això, que la situació era més ridícula que el que ell hauria pogut imaginar. I pensava, ostres, quan el Thomas Bernhard atacava Àustria, en cap moment es posava en qüestió la seva lleialtat a Àustria o la seva austricitat, diguéssim, mentre que sembla que vivim un moment en què ser crític amb el teu propi país et situa de cop en un marge. Llavors això és el que jo crec que un dels problemes que té el procés és que no ha sabut generar adhesió, però una adhesió crítica, una adhesió crítica de l'intel·lectual que sigui capaç de despotricar sense que se li consideri un traïdor. I no sé, com... Sí, no estic... És a dir, la funció de l'intel·lectual ha de ser crítica i, per tant, ha de ser exercir l'autocrítica. I penso que els intel·lectuals catalans no es poden permetre el luxe de prescindir del gest de mirar-se davant del mirall i de dir, bé, com som, com estem fets, quins són les nostres virtuts, però sobretot quins són els nostres defectes, que són els que ens han portat finalment fins aquí. Per tant, la funció de l'intel·lectual, la funció més fàcil és la polarització o l'encasellament o el criticar l'altre. La funció de l'intel·lectual ha de ser més exigent i més autoexigent, que és autocriticar-se. I perquè em fa l'efecte que aquesta és l'única manera, no sé si l'única, però una manera d'aconseguir una veritable reflexió sobre la identitat, sobre la llengua, sobre la societat, sobre la nació, que entri en diàleg amb altres identitats. És a dir, potser, no potser, però crec que no treballem prou l'explicació, el diàleg amb les altres cultures, amb les cultures veïnes. És a dir, jo cada vegada que vaig a França em quedo parat del desconeixement que hi ha de la realitat catalana, potser perquè som veïns i estem tan a prop que no ens veuen, del desconeixement de la realitat catalana, dels prejudicis, de vegades també del menyspreu,
i penso que no pot ser que sigui només culpa de la cultura francesa, sinó que alguna cosa estem fent malament que no ens expliquem prou. I això lliga una mica amb una reflexió que a mi també m'agradaria desenvolupar, que és que malauradament penso que hem perdut presència i visibilitat en certs cercles i en certs fòrums culturals europeus o occidentals, per dir-ho així. I això no ens ho podem permetre tampoc. Què teníem que ara no tinguem? No ho sé, no vull fer un relat de pensar en què hem perdut, però que en una època de globalització i en una època d'Unió Europea i una època en què hi ha un gruix d'intel·lectuals europeus, des de Claudio Magris fins al mateix George Steiner, que reflexionen sobre la pròpia identitat, sobre alguns conceptes que a Catalunya estem farts de discutir. Doncs bé, quan tu llegeixes Claudio Magris, la seva reflexió sobre Trieste, sobre la frontera, sobre la necessitat de la convivència entre llengües i cultures, en el seu imaginari, tot i que ha estat moltes vegades a Barcelona, convidat, i se l'ha traduït al català, però en el seu imaginari nosaltres no hi apareixem. I no ho vull dir perquè sigui culpa de Claudio Magris, sinó que potser realment no hem aconseguit desenvolupar o articular una reflexió més comparada i de dimensió més europea sobre la nostra pròpia problemàtica. De tota manera, en una conferència recent que vas fer a la Fira Libris Liber, que parlaves de la literatura catalana contemporània, deies que hi ha una sèrie de novel·listes que estan fent els deures i els estan fent molt bé. El Francesc Sarés parlant justament de la frontera, de la frontera, és a dir, la zona de Franja on ell ha viscut, conviscut amb immigrants que han vingut de l'Àfrica o de Romania, d'on sigui. El cas de Toni Sala, que ha descrit molt bé la destrucció d'un paisatge a la Costa Brava, o l'experiència també de frontera del Vicenç Pagès, que en les seves dues últimes novel·les ha parlat molt bé dels canvis que ha sofert el país. Són aquests escriptors que potser els polítics haurien de llegir, no estan llegint, o que potser no tenen la projecció suficient com a autors catalans per explicar el món des de Catalunya. Al final és explicar el món des de Catalunya. Exacte. I que això sigui llegit i que sigui verificat per lectors de tot el món. Bé, ara avui a Núvol parlàvem de la traducció dels Nois als Estats Units, que es va presentar a San Francisco, i per tant, el Francesc Sarés ha estat al Canadà, vull dir que sí que hi ha llavors que estan en l'aire i estan pol·linitzant alguna cosa, però no sabem fins a quin punt encara podem dir que estan deixant una empremta. No sé tu, Carles, això que en penses o tu mateix? Sí, a mi em sembla que de vegades estem massa pendents de nosaltres mateixos només i que segurament es pot entendre perquè el context actual és un context exigent des d'un punt de vista de la reflexió i de l'acció. Però diguem-ne, el que dona gruix, volada i capacitat de projecció a un país és, diguem-ne, que hi hagi figures com el Jordi Savall, per entendre's, per figures que, diguem-ne, que són identificades amb el nostre país però que tenen una projecció mundial i que parlen d'Israel i que parlen dels Balcans i que parlen de la cultura o del món càtar, i per tant, diguem-ne que sense deixar de ser qui són i sense deixar d'explicar la música del nostre país i de fer-la present i prestigiar-la, són capaços de convocar el diàleg, en aquest cas diguem-ne musical, entre intèrprets i compositors de diversos països. Jo crec que nosaltres hem de ser més ambiciosos i crec que ho podem ser. Jo crec que en aquest camp hi ha un bagatge. Ara mateix, per exemple, la setmana que ve, no l'altra, s'inicia formalment la celebració dels 700 anys de la desaparició de Ramon Llull. Ramon Llull és una figura de dimensió clarament europea, és l'autor medieval del qual es consideren més manuscrits a Europa. És una figura d'una potència extraordinària des d'un punt de vista del pensament, del diàleg interreligiós, de la mística, del que vulgueu. Jo crec que oportunitats d'aquestes les haurien d'aprofitar molt més a fons,
perquè a més no és una persona que va viure tancada en el nostre espai, sinó que és una persona que es va fer present al món i va projectar i va interlocutar, fins i tot d'una dimensió evidentment molt diferent, però Ramon Muntaner també és un personatge que posa en contacte relacions, va ser governador a Gerba, va viure l'experiència, si vol èpica, si vols traumàtica de neopàtria, però en fi, en tot cas, jo crec que nosaltres diguem-ne, hem de pensar molt sobre el país, però diguem-ne, hem d'entendre que aquest pensament s'ha de nodrir molt d'una realitat cada vegada més íntimament interrelacionada. Parlàvem del cas dels refugiats, podem parlar del debat sobre la comunicació, és a dir, la forma com els europeus avui ens comuniquem entre nosaltres, parlo dels individus, parlo de les generacions, parlo de les comunitats culturals. Bé, aquest és un debat sobre el qual des de Catalunya s'hauria de reflexionar. I insisteixo que això no vol dir abandonar, ben al contrari, implicar-se activament, diguem-ne, en el debat que viu el país, però enriquir-lo amb una mirada que, diguem-ne, menys emmalicada, menys centrada en nosaltres mateixos. Jo fa uns anys anava a veure pel·lícules de directors catalans, pel·lícules de cinema, per exemple, d'un Mar Retxa, Pau i el seu germà, o d'un Isaki Lacuesta, Craven contra Craven, o algunes coses sorgides del màster de documental de creació de la Universitat Pompeu Fabra. I, carai, allà, en aquelles pel·lícules, hi veus reflectida una Catalunya del present, amb una mirada contemporània, perfectament traslladable a França, Itàlia, a qualsevol país. I pensava, ostres, això en literatura no es fa, no hi és. I ara han passat 5 o 10 anys i jo estic content perquè sí que es fa. I em sembla que és un gran avenç, és una maduració literària important. Abans parlaves de La pell de la frontera de Francesc Serés. Em sembla que és un llibre paradigmàtic i que, no sé si passarà a la història, però que sí que serà recordat com un retrat de la Catalunya de l'any 2013-2014 o dels 10 primers anys del segle XXI. I és un llibre interessantíssim perquè, primer, és una frontera ja també de gènere literari, perquè no és una novel·la, tampoc és un reportatge periodístic, són com unes cròniques personals. Després, perquè hi ha un moment en què el protagonista, que és en Serés, és convidat durant un mes a una residència d'escriptors a Nova York i explica una anècdota que l'explico molt ràpidament perquè crec que és molt interessant. Són una quinzena o una vintena d'escriptors de tot el món convidats durant un mes a conviure conjuntament i el primer dia que sopen tots junts fan una ronda i tothom té 2 minuts per presentar-se i per dir qui és. I en Serés es bloqueja una mica perquè diu, ara he d'explicar qui soc. I en realitat qui soc? I a partir d'aquesta pregunta que ha de respondre en 2 minuts davant d'una escriptora australiana i d'un no sé què, doncs bé, comença a estirar fils i finalment acaba publicant aquest llibre, que és un llibre en realitat sobre la immigració, sobre les noves onades d'immigració a la Franja de Ponent i a Lleida, i que fa que ell, a mesura que ha de reflexionar sobre aquests nouvinguts, doncs també alhora reflexiona sobre si mateix. I aquesta anècdota del qui soc té un bascula, i al final del llibre hi ha un moment també molt interessant, que és que ell va caminant pels carrers, per uns camps a la vora de Saidí, és el seu poble, i els Mossos d'Esquadra l'aturen. I és un dia que ell no porta cartera, no porta res, va, no sé, només amb texans i una samarreta perquè és a l'estiu, i els Mossos d'Esquadra es pensen que és un immigrant sense papers. I qui soc i com em veuen els altres forma part de tota la reflexió de La pell de la frontera. I això trobo que és importantíssim perquè em fa l'efecte que aquest llibre podria estar escrit a Ucraïna o a Portugal o a qualsevol lloc on hi hagi aquestes barreges i aquestes confluències d'identitat. I això, efectivament, jo veig que hi ha
una sèrie d'obres, no vull dir ni una moda, ni un corrent, ni una generació, però sí que hi ha una sèrie d'obres que estan influint en aquesta qüestió. Els nois de Toni Sala, per començar, és una novel·la que passa a Vidreres, que és un poble travessat per la Nacional 2, que és una carretera que està en obres des de tota la vida, i probablement ho estarà, no ho sabem, on hi ha mort molta gent d'accident de trànsit, i a partir d'un accident de trànsit a Vidreres es desencadena la intriga de la novel·la. Però, clar, és una visió absolutament desmitificada de Catalunya, desidealitzada, i és una visió que fa una mica de mal a la vista, perquè no surt en el... Ahir vaig veure això de Catalunya Experience a TV3. És clar, és fantàstic, perquè som un país preciós i tothom és simpàtic, tothom parla anglès, però Catalunya, malauradament, no és el Catalunya Experience, és els nois. Són les obres eternes de la Nacional 2, els camions, les formigoneres, les prostitutes a la Nacional 2, les escombraries llançades als marges, la gent que mor d'accident, els enterraments, els pares que perden els fills. Bé, jo crec que la valentia de fer una novel·la obligant el lector a mirar aquest present, aquesta realitat del present, aquesta realitat real que fa mal, això penso que és el deure d'un escriptor, o un dels deures, és igual, hi ha molts tipus d'escriptors. I en Dies de frontera de Vicenç Pagès passa una mica el mateix, ja també apareix la paraula frontera i torna a sortir la Nacional 2 i les prostitutes i les escombraries als marges de la carretera i la Jonquera i el caos que és la Jonquera, que això no sortirà en el Catalunya Experience. Bé, el Catalunya Experience està molt bé i que ho facin a TV3 i té molta audiència, però això no és el que ha de fer un intel·lectual ni un escriptor. Un escriptor ha de fer Dies de frontera, penso. Tu tens el llibre de Josep Pla, que és probablement una de les obres amb què has dedicat més. És fruit de la teva tesi doctoral. M'agradaria parlar una mica de Pla i portant una mica el que parlaves ara. En Josep Pla, si avui fos un escriptor català, com abordaria? Evidentment no podem traduir el seu moment ideològic, el seu moment històric a l'actual perquè no té res a veure, la república amb el que estem vivint ara, però la seva mirada literària sí que es podria traslladar al present, com abordaria el fet literari en un moment com ara, en què jo crec que estaria molt a prop del que fa Antoni Sala o el que fa Vicenç Pagès, és a dir, que jo crec que no faria una cosa, no sublimaria el país, sinó que el mostraria amb tota la seva decrepitud i amb tota la... mostrant també la lletjor del país. Com ho veus tu? Home, de Pla millor que parli Xavier. El Carles és poeta i la poesia crec que és un altre... És un altre gènere. No, a veure, la poesia també és un territori de reflexió que va... A mi personalment m'interessa la poesia que més enllà d'establir un combat amb tu mateix i d'explicar qui ets i com es va transformant la vida en tu al llarg de les etapes, també, diguem-ne, dialoga, com ho va fer Espriu, com ho va fer Carner amb Naví, amb les civilitzacions. En el meu cas, per mi, és això indispensable, plantejar-se el tu, diguem-ne, si voleu, el jo menor dins del jo major, que és, diguem-ne, on la nostra vida es produeix. No naixem en el no-res, naixem en un marc cultural construït al llarg de generacions i des d'aquest diàleg la poesia també s'interpel·la. I jo crec que en aquest sentit és veritat que la poesia avui no té en general el nivell de compromís cívic en determinats moments històrics, Mayakovsky, el que vulgueu, o Neruda, va arribar a tenir, però en canvi sí que té una dimensió
no política potser, però cívica claríssima, no? Perquè ens situa en la dialèctica de comprensió de la realitat i una dialèctica crítica de la realitat, no? A mi la figura d'en Pla, que queda realment lluny del fet... Jo el Pla el vaig tractar sobretot indirectament a través d'en Coromines, perquè, esclar, en Coromines i en Pla s'estimaven molt. I jo treballava amb en Coromines i, en fi, Pla era omnipresent a les nostres converses, no? I és molt interessant la relació que tenien en Coromines i en Pla, perquè clar, en Coromines era un home molt radical des d'un punt de vista nacional, no? I considerava en Tarradellas un traïdor i considerava que era un home molt dur pel que fa als judicis. Traïdor perquè per ell, diguem-ne, amb Tarradellas no es va portar com calia amb Macià, perquè, diguem-ne, era un home excessivament pragmàtic en un moment en què les coses s'havien de fer d'una altra manera. En Coromines era fill de Pere Coromines, no? I per tant, diguem-ne, estem parlant d'un senyor que va ser tancat a la presó de Montjuïc, no? Era un home molt fort de caràcter i al mateix temps era un home que tenia una devoció enorme per en Pla, i no tan sols pel fet literari, que també, sinó, diguem-ne, per la capacitat de pensar el país. En Pla i en Coromines no només parlaven de llengua, parlaven des de posicions, si voleu, ideològicament en alguns aspectes antagòniques, amb molta llibertat, amb molta franquesa, sobre el país, sobre la manca de coratge, sobre la manca de lucidesa, sobre l'ambició que tots dos coincidien a reclamar des d'un punt de vista polític també, i des d'un punt de vista de model de país, de qualitat en el que tots ens hem d'exigir a l'hora de plantejar-nos una societat que es defineix o que s'hauria de definir massa sovint només en el tren del discurs i massa poc en el de l'acció com a culte, no? Per tant, jo crec que en Pla seria un home crític com altres que, diguem-ne, des de posicions diverses s'han aproximat a la realitat del país des d'un coneixement molt íntim, des d'haver-lo trepitjat, des d'haver-lo sentit, Coromines trepitjat literalment, des d'haver-lo sentit endins, des de conèixer la gent, des de parlar-hi, des de sentir-la molt de debò, com és, què anhela, quins són els seus somnis. Jo crec que la figura de Pla, en fi, és una figura... Parlàvem d'Ors, és que sembla que en Xavier, diguem-ne, s'hagi especialitzat en alguns personatges que tenen llums i ombres, que són figures en tensió amb el país, figures, diguem-ne, d'una banda molt admirades per la potència d'escriptor intel·lectual, de revulsiu, i al mateix temps persones que s'han mirat el país també críticament, que en algun moment se n'han distanciat del que era el corrent principal perquè no s'hi han trobat còmodes, perquè no els ha agradat com el país en alguns moments era. I jo crec que això, en el fons, els situa com a personatges, per mi, singularment interessants, perquè no han emulat, no s'han limitat a reproduir un model, sinó que s'han plantejat, diguem-ne, s'han qüestionat el país. M'agradaria parlar de l'Ateneu i de Maurras. Tens un llibre que has editat sobre la influència de Maurras a Catalunya. Són les actes d'un congrés. Sí, però que hi ha un text teu i és un llibre que podríem dir que té a veure amb l'Ateneu, perquè, com sabeu, la colla de l'Ateneu llegien la premsa francesa i sobretot personatges com l'Enric Jardí, que era un fan del Maurras, i Pla tenia la seva relació ambivalent amb Maurras, no? Ho dic perquè estem parlant altra vegada de la figura intel·lectual que té una gran influència política a la França de la primera meitat del XX i que aquí a l'Ateneu se'l prenien molt seriosament, o era motiu de... Sí, el que passa, Bernat, alerta, no posem Pla i Maurras al mateix nivell, perquè Maurras era un antisemita furibund i no sé si feixistitzant, no? Que vull dir que
m'interessa el tema d'això, que en aquell moment a l'Ateneu hi havia un interès pel que passava a França, els models eren molt francesos, no? I bé, vull dir que la figura de l'intel·lectual, antisemita o no, vull dir que té els seus perills, no? Sempre, l'Ors també té els seus moments. És que jo el que trobo que és interessant de Pla, entre moltes altres coses, no? És que va ser tota la vida un home amb una curiositat insaciable, no? I per tant, viatjant per tota Europa o per mig món, llegint, coneguent persones, parlant de persones, i per tant cadascú es forma de la manera que vol o que pot, no? Però en el meu cas, com crec que molta altra gent, en la meva formació com a lector, passar per Pla ha servit també per anar a raure a molts altres autors i a moltes altres obres. No sé, per exemple, jo llegint Pla acabes llegint Leopardi, o llegint Pla acabes llegint Proust, perquè realment com que tenia aquesta capacitat gairebé enciclopèdica d'amalgamar i finalment jo conec gent que va a Florència a veure els frescos d'això perquè Pla en parla, i bé, cadascú es forma com vol o com pot, però Pla té aquesta capacitat de seduir-te i de fer-te de vegades compartir allò que a ell li agrada, i també t'acaba agradant, o ho acabes compartint, o ho acabes rebutjant, però que en tot cas t'hi ha fet anar ell mateix. Montaigne, Leopardi, són noms que en la cultura catalana, evidentment, són autors molt llegits, però que Pla, en certa manera, condueix també molts dels nostres lectors i nosaltres mateixos a ells. I per tant, llegint Pla, un dia, veient que parlava de Maurras, Charles Maurras, que és un dirigent polític de l'Acció francès de finals del segle XIX, principis del segle XX, i escriptor i teòric del nacionalisme francès, un dia vaig intentar estirar més fils per saber qui era Maurras i per saber una mica, en certa manera, fins a quin punt Pla podia ser d'autor de la ideologia maurrassiana. I aquí també hi va influir molt una conversa amb en Jaume Vallcorba, amb el malaguanyat Jaume Vallcorba, l'editor de Quaderns Crema, que ell es proclamava estrictament un maurrassià, és a dir, un seguidor de Maurras, i en el seu cas, en el cas de Vallcorba, el maurrassianisme li venia a través de Foix. Foix havia estat també un lector de Maurras als anys 20 i 30, i no només lector, sinó seguidor de molts dels principis del nacionalisme integral francès, aplicant-lo al catalanisme polític. I parlant amb en Jaume Vallcorba, un dia vam dir, bé, ens hauríem de posar un dia, ens hauríem de seure 25 o 30 persones i parlar de Maurras per saber quina és, en realitat, la presència o la influència que pugui tenir en la cultura catalana. Perquè si llegiu els intel·lectuals catalans dels anys 20 i 30, pràcticament tots citen Maurras, o a favor o en contra també, però que en tot cas és una figura, és com dir Sartre, en la França dels anys 50-60, doncs a la França dels anys 20 i 30 hi ha un Maurras que és una mena de peça indispensable per entendre molts dels debats polítics que hi ha. I per això vam fer aquest congrés i vam acabar publicant Quaderns Crema, amb en Jaume Vallcorba, un llibre que es diu Maurras a Catalunya, on intentem resseguir la petja de Maurras des de Narcís Verdaguer i Callís i el primer catalanisme conservador, Maurras i Eugeni d'Ors, Maurras i Estalric, Maurras i Pla, Maurras i Foix, en fi, una mica veure quina mena de lectura es fa en la cultura catalana i sobretot a través del focus irradiador que és l'Ateneu Barcelonès i la seva biblioteca de Maurras. I la veritat és que va ser molt interessant, és un episodi d'història de la cultura catalana. És interessant perquè l'adaptació maurrassiana que es fa des de la cultura catalana nacionalista és una adaptació una mica còmoda, és a dir, s'agafa només allò que ens interessa de Maurras, perquè Maurras era provençal, parlava provençal, Estalric diu que sempre parlava en provençal amb ell, parlaven en provençal. Maurras és un home de l'antic règim, està en contra de la Revolució Francesa i per tant és partidari del retorn de la regionalització
de França, i per tant el nacionalisme català en fa una lectura molt interessada, perquè clar, Borràs també era monàrquic, i això la cultura catalana, els intel·lectuals catalans no en parlen, monàrquic, és a dir, retorn a l'antic règim real, per tant, antirepublicà. Borràs era un antisemita, furibund i un xenòfob, finalment. Als anys 40 acaba a la presó i condemnat com a traïdor a la pàtria a França. I per tant, bé, vam intentar resseguir, en certa manera, aquestes lectures, aquests ecos de Borràs en els anys 20 i 30 i el paper que podia haver jugat en la formulació del nacionalisme català fins a la Guerra Civil. Aquest exercici també l'has fet amb Simenon, l'exercici de veure com Simenon ha influït a Catalunya. Pla era un lector de Simenon i potser també ha estat una manera per tu de lligar aquestes dues figures. Explica'ns una mica també això del Simenon. Sí, això va ser més un divertimento, però... Si algun lector també es va divertir, doncs jo m'ho vaig passar molt bé i finalment vaig publicar un llibre que es diu Simenon i la connexió catalana, on simplement intento resseguir també tot un grup de novel·listes i escriptors catalans que ja als anys 20 i 30 i sobretot després als anys 40 i 50 es proclamen lectors de les novel·les de l'inspector Maigret de Georges Simenon. I aquí també hi ha tota una sèrie d'episodis en què Pla hi té un paper important molt sovint perquè em fa l'efecte que estareu d'acord amb mi que us agradi o no Pla o compartiu o no molts de les seves obsessions literàries, però aquest caràcter enciclopèdic fa que moltes vegades no només la Catalunya del segle XX sinó molts elements de l'Europa del segle XX passen a través de la seva mirada. I hi ha un moment molt divertit o que podem trobar divertit, que és que l'any 37 Pla diu que entrevista Georges Simenon a prop de Marsella, on Pla i Sentís i altres escriptors de dretes catalans s'havien refugiat fugint de la Guerra Civil Espanyola, fugint de Barcelona. I l'entrevista que li fa Pla de Simenon, que no sé si és certa o no, perquè després ressegueixo i n'hi ha 3 versions diferents que no acaben de coincidir gaire, i per tant pot ser que Pla veiés Simenon, però no sé si hi va parlar, i sí que em permeto dubtar que li fes les preguntes que li acaba fent i les respostes que Simenon li dona. Però hi ha una mena d'identificació de Pla cap a Simenon, i Pla reivindica un Simenon realista, un escriptor del carrer, un escriptor que li agrada menjar, beure, aprendre de l'escola de la vida, que no és gens ampolós, estilísticament, que és molt sintètic, molt clar, molt amè, que fa un tipus de literatura que va buscar el lector, que busca tenir molts lectors, que busca atrapar el lector amb la seva frase més o menys senzilla o aparentment senzilla. I per tant, l'entrevista que Pla li fa a Simenon és una mena, si penses que Catalunya estava en plena guerra i que Europa estava a punt d'esclatar també en un dels conflictes bèl·lics més bàrbars de la història, doncs tens aquí 2 escriptors que parlen, o suposadament parlen, de com fer una bullabessa o de com anar a pescar al matí o de la bellesa d'una noia que passa amb un vestit vermell i com es refugien, per dir-ho així, en un cert, no sé com dir-ho, epicureisme o una certa visió de la realitat molt pròxima i que Pla constantment diu que és molt mediterrània. I li fa dir a Simenon una mena de proclama mediterraneista que jo no me l'acabo de creure gaire, perquè Simenon era belga i provenia d'una ciutat plena de brumes i boires, etc. Però a partir d'aquí, estirant fils i una mica com a divertiment, vaig començar a veure que Sebastià Gasch, Ferran Canyameres, Rafael Tasis, Ramon Esquerra, el crític dels anys 30. És a dir, comences a trobar tota una galeria d'escriptors que a més tots fumaven en pipa, i jo faig una mica la broma dels escriptors que fumen en pipa, que havia de ser el títol del llibre però al final no m'acabava de fluir. Tots aquests escriptors que fumen en pipa i que a través de l'exercici del fumar en pipa es miren de manera una mica escèptica i sorneguera la realitat que tenen al davant. I després, estirant fils, doncs recupero també una figura
potser injustament oblidada, que és la figura de Ferran Canyameres, que, deixeu-me fer la broma, és un home, malauradament, que té el mèrit, o demèrit, de ser l'únic editor del món que es va arruïnar editant Simenon. Perquè generalment Simenon és un d'aquests autors estrelles que tothom se'l disputa, perquè publicar Simenon als anys 50 i 60 era sinònim de vendre milers d'exemplars, de més a més de dotzenes de novel·les, perquè era una fàbrica de produir novel·les. I Canyameres té, malauradament, aquest digne paper d'haver-se arruïnat, perquè Canyameres, això ho explico en el llibre, coneix Simenon a l'exili, quan ell està exiliat a París, hi ha tota una correspondència que jo edito, i Canyameres convenç Simenon de publicar les seves obres en català i castellà a Espanya. Però clar, ell està exiliat. I per tant, ja per començar, ja hi ha un problema de residència. Ell intentarà començar a publicar els llibres des de l'exili, però situant-se a Barcelona. La dictadura franquista no el deixa tornar al 47-48, li comencen a posar problemes, no té papers. Bé, Simenon comença a dir, escolti, que van passant els mesos, hem firmat un contracte, m'ha de pagar els avançaments, Canyameres ha d'anar pagant els avançaments, Simenon es comença a interrogar si no hauria hagut de buscar un altre editor a Espanya. Evidentment el català ja queda abandonat, no publicarà mai cap llibre en català de Simenon. I finalment Canyameres aconsegueix el permís per publicar Simenon a Espanya, ara no recordo si és l'any 48 o 49, amb la mala sort que les 5 primeres novel·les que sol·licita autorització de la censura franquista li deneguen a totes les 5 novel·les que ja tenia pagades amb l'avançament de l'escriptor. La censura franquista les troba grolleres, immorals, i per tant li prohibeixen la publicació. Amb la qual cosa el pobre Canyameres, en raó de 3 o 4 anys, queda absolutament enfonsat econòmicament, perquè clar, el contracte amb Simenon era un contracte d'algú que en aquells moments ja triomfava als Estats Units, que ja s'adaptava al cinema, que era una figura europea i occidental de la literatura i del cinema. I per tant, a mesura que va passant el temps, Canyameres es va arruïnant, perquè clar, perquè el contracte que tenia era draconià. I finalment ha de rescindir els contractes i ha de... És curiós, però sí, Simenon no ha sigut mai un superventes a Espanya, em sembla. No ha sigut mai un autor. Fa uns anys recordo que vam anar a la Fira de Londres i es veu que els fills dels hereus del Simenon havien demanat al seu agent que retirés totes les obres de Tusquets, que tenia Tusquets, que tot, a mesura que anava vencent, que no renovava, i buscava un editor nou que comencés des de zero. Però això em sembla perquè els catalans llegim Simenon en francès. O llegíem abans, però generalment el lector català de Simenon llegeix en francès. No el llegeix traduït al català ni al castellà. El català a la cua de palla tampoc va funcionar i últimes edicions que s'han fet els últims 10 o 15 anys no funcionen perquè el llegim en francès, em sembla. És curiós. Bé, no sé si hi ha algú al públic que vulgui preguntar alguna cosa o intervenir. Això és que els hem avorrit una mica. Bé, si no hi ha res més a dir, sembla que podem deixar aquí. Gràcies per venir i moltes felicitats, Xavier, pel premi. Moltes gràcies. Gràcies, Carles, i fins a una altra.